Benvinguts un dia més a Reciclem des de casa, un espai en el que trobaràs moltes activitats i manualitats per a fer en família, però sobretot amb materials reciclables. I avui vos vaig aportar una manualitat que estic segura de que vos va sorprendre, però al mateix temps va ser molt pràctica. No sé si alguna vegada vos ha passat anar de viatge i no saber on guardar les arracades, els anells, les cosetes més menudetes perquè se poden perdre entre la maleta o entre el bolso. Jo vos vaig a donar la solució. Els materials que anem a necessitar per a fer esta manualitat són les càpsules de plàstic dels ous de xocolata, que com ara acaba de passar les Pasqües segur que en tenim algunes, pintura, el color que més vos agrade o el color que tingueu per casa, un pincell per a pintar, un retorador permanent negre i anem a necessitar també esmalt de les ungles de color blanc o un color claret i si teniu, que no és el meu cas, típex. Anem a començar. Jo tinc 4 càpsules i el que vaig a fer és que aquestes dos me les vaig a quedar amb el color que tenen. Amb aquestes dos el que vaig a fer és pintar-les. Mentre se'ns estan secant les altres càpsules que hem pintat, el que anem a fer és començar a decorar una. Superimportant, abans de començar el que hem de comprovar és per quina banda s'obri. Ja l'hem vist, ja l'hem comprovat, que s'obri per ací i ara anem a decorar. Ja he fet els ullets i el que hem de fer és deixar-lo que es seque. I ara vaig a fer-li la boqueta, però com este retolador que jo estic gastant és més grosser, jo vaig agafar un que tinga la punta més fineta. Ja tenim els ullets i la boqueta fets i ara és moment de posar-li un puntet blanquet dins de l'ullet. I ja tenim la careta feta, mireu, no me digueu que no queda graciós. El següent pas és que li vaig a fer com unes ratlletes a l'ou, a la càpsula, com si simulàrem la pinya. I ara, mentre seca el permanent i no sé si s'aprecia bé, però li he posat com uns colorets amb un esmalt d'ungles de color rosa, mentre seca l'anem a deixar per ací. El que anem a fer és la part de les fulles. Jo he agafat goma eva i li he tallat com uns piquets, unes dentetes, també ho he fet tot a ull. I ara vos vaig ensenyar un truquet per a que la goma eva la podem treballar millor i és donar-li calor. I quan ja té calor, ara li podem donar forma. Li anem a donar així un puntet de silicona per a poder pegar la nostra goma eva i després li posarem la goma eva i la silicona així baix per a pegar-la a la càpsula. I mireu, ja tenim la nostra pinya i ahí ja podem guardar qualsevol cosa. I mireu quin ha sigut el resultat final de les nostres càpsules d'ous de xocolata decorades. En un hem guardat els auriculars, en l'altre hem guardat les arracades, xocolatines, els lacasitos o xicles, se la podem posar en aquestes caixetes, se les podem posar en el bolso i quan s'acabe aquesta dosis ja no tenim més llepolies. A què és una bona idea? Fins al pròxim vídeo. Adeu!